Jo soc Carlota Falgueres i Marçal. Vaig néixer l'any 1950, per tant, quan es va morir Franco, tenia 25 anys i, com a conseqüència, soc de la generació top. Bé, soc de la generació top perquè, a més, vaig passar pel top dues vegades. Jo, en aquelles èpoques, doncs, estava molt en moviment estudiantil. Doncs, el 1 de maig de 1969, que jo tenia 19 anys, em van detenir amb una manifestació, doncs, una manifestació de 1 de maig, en què estava organitzada per Comissions Obreres i anàvem estudiant junt amb els obrers, manifestant-se com a dia, doncs, dels treballadors, però a més també amb una lluita que fèiem en contra de l'encariment del transport públic. És a dir, es feia unes lluites en aquells moments que organitzava Comissions en contra del preu del transport públic. Es va anar en aquella manifestació i va haver-hi gent que va tirar pedres, que es va inclús cremar un autobús. Jo no cremava autobusos ni tirava pedres, però en canvi anava davant de tot de la manifestació amb una bandera vermella, junt amb una altra companya. I quan va venir la policia, que de fet eren uns secretes que eren guàrdies civils retirats, i van venir els guàrdies civils retirats, ens van detenir a totes dues i després també amb una altra companya, i ens van portar cap al seu quartel de guàrdia civil, que era un quartel de guàrdia civil que hi havia a prop de la Meridiana, no sé exactament on era. I allà vam estar-hi un dia. Ens van tractar bé, d'una manera molt paternalista, els guàrdies civils, pensant que érem noietes joves i que pobretes de nosaltres, que no sabíem res. Home, no sabíem gran cosa, perquè és veritat que érem molt joves, teníem 19 anys i acabàvem d'entrar a la universitat. Ara sí que sabíem el que fèiem i on anàvem i per què hi anàvem, i ningú ens havia convençut ni menjat el coco, sinó que ho teníem molt clar nosaltres. I bé, vam estar allà i després ens vam passar directament cap a la presó de la Trinitat. És a dir, no vam passar per Via Laietana, per comissaria de Via Laietana, perquè era la Guàrdia Civil. Bueno, no, perdó. No, mentida. Vam passar al jutjat militar, primer de tot. Vam anar al jutjat militar perquè era Guàrdia Civil, i la Guàrdia Civil, doncs, anava per judició militar. Vam anar al jutjat militar, allà ens van prendre declaració, un capità ens va prendre declaració, i ells mateixos ja van considerar, doncs, que ens passàvem a la Trinitat. Vam estar a la Trinitat i quan estàvem al començament estàvem sota jurisdicció militar. Però després, a partir de les negociacions que van fer els advocats, doncs ens van passar al Tribunal d'Ordre Públic. És a dir, que a partir de llavors ja vaig pertànyer al top. Vam estar a la Trinitat 1 mes i 18 dies i després d'això vam quedar en llibertat. Nosaltres vam continuar a la facultat, doncs, lluitant i combatent i anant igualment a manifestacions i a reunions. És més, encara més que abans. Més que abans, perquè precisament aquest 1 mes i 18 dies de presó va ser com una escola política per nosaltres, va ser una escola de vida. Allà vam aprendre moltes coses, vam parlar molt, vam discutir políticament. Jo, concretament, que és veritat que era bastant innocentona i no sabíem massa res, allà realment vaig aprendre. Per mi la presó va ser la universitat política. I al sortir vam continuar. I a cap d'un any, és a dir, que això significa a l'abril del 70, ens van fer un judici pel top. Vam anar a Madrid i el Tribunal d'Ordre Públic ens va fer un judici, que estàvem en el jutjat número 1 del top. Ens van jutjar allà i ens van posar 3 mesos. 3 mesos, que com que ja n'havíem fet un i mig, doncs quedava compensat i no havíem d'entrar a complir. Vale, molt bé. Però jo estava a la universitat, continuava lluitant, a més, jo estava a l'Autònoma i, per tant, era una persona bastant dirigent de l'Autònoma, o sigui, dirigia les assemblees i tal, per tant, molt coneguda. Però a 5è de carrera
una altra vegada amb una altra manifestació, amb una manifestació precisament en solidaritat amb un obrer que van matar a Sant Adrià. Llavors, en aquest obrer que va matar Sant Adrià, la va matar la policia, lògicament, amb una lluita obrera, doncs tots els estudiants vam sortir al carrer manifestant-se doncs, en contra d'aquest assassinat. I llavors, en aquella manifestació sí que va ser bastant dura, va venir la policia i van haver-hi enfrontaments amb la policia, es van tirar pedres, es van tirar còctels Molotov, també. Jo tampoc no vaig tirar ni pedres ni còctels Molotov, però em van detenir, a mi junt amb dos nois més, és a dir, érem tres, i ens va portar cap a comissaria de Via Laietana. Llavors, allà a Via Laietana, vaig estar dos dies a Via Laietana, em van interrogar, però no em van, a mi directament no em van pagar, però sí que em van anar condicionant. Per exemple, una de les coses així més psicològicament, diguem-ne, que van fer més això, és que a un dels altres nois que van detenir mi el van pagar de bat veu. És a dir, que clar, que això també t'impressiona molt perquè sap molt greu que el teu company l'estiguin pagant i a més dient que ell portava el còctel Molotov, que no el portava. Sí que és veritat que un el van detenir amb una pedra, amb una d'això del carrer, no? Però bueno, la qüestió és que vam estar allà i llavors l'advocat, que jo tenia d'advocat en aquesta segona vegada, tenia d'advocat el Soler Barberà. El Soler Barberà va venir a comissaria i llavors va dir-los que què esteu fent, agafar aquesta noia, que l'autònoma es posarà tota l'autònoma en vaga i que serà un desgavell increïble, no us convé, no us convé, deixeu-la perquè les conseqüències que hi poden haver és molt pitjor, no veieu que és una persona molt coneguda, va pam, total, que cap de dos dies em van deixar. Vam passar pel tribunal de, per el jutjat de Barcelona i el jutjat ens va declarar llibertat amb càrrecs. O sigui, no ens va fer passar, tot i ser reincident, jo, doncs no em va fer passar per la Trinitat, sinó que em va declarar llibertat però amb càrrecs. Vale, llavors vaig sortir al carrer amb càrrecs, i a cap d'un any, és a dir, això no he dit l'edat, em sembla, la segona vegada era l'any 73, a l'abril del 73, 11 d'abril del 73, i llavors a cap d'un any, que era el 74, per tant, a l'abril del 74, va fer el judici, va fer el judici al top. Llavors vaig estar amb el top, bé, era la meva segona vegada de top, per tant, aquesta vegada sí que la sentència, diguem, el tribunal, va decidir doncs, posar-nos un any de presó, és a dir, sentència d'un any. És a dir, que llavors em van declarar un any de presó, vam sortir del tribunal, del judici, i vam continuar, doncs, com sempre, lluitant i fent el que sigui, però clar, llavors va venir la condemna de que havia d'entrar a complir un any de presó. I jo vaig decidir que no volia... Estava en el 74, poc abans que morís Franco, en un moment en què la repressió era fortíssima, en què hi havia, per exemple, doncs, els assassinats de Burgos, els de, vull dir, de l'ETA i del FRA, vull dir, que hi havia bastantes condemnes de mort pendents, i era una situació dura i jo vaig decidir que no entrava a la presó perquè, bueno, també era molt jove i vaig decidir que jo no volia que em robessin un any més de presó. I llavors la solució doncs, va ser sortir a l'exili. Llavors vaig estar exiliada, me'n vaig anar a Itàlia, exiliada a Itàlia, me'n vaig anar amb el... gràcies a que el partit, el SUC, jo llavors estava en el SUC, i el PSUC em va facilitar un passaport fals, perquè, clar, m'havien tret el passaport des de la primera vegada que em van detenir. És a dir, que jo tot aquest temps havia estat sense passaport. És la primera vegada, llavors el SUC em va facilitar un passaport fals, vaig sortir amb un passaport fals, que em deia Mercedes García Jubany, vaig travessar la frontera i vaig anar a Itàlia. A Itàlia vaig entrar en contacte amb els companys del Pichí, i em van facilitar una feina, un treball a Itàlia que era organitzar el Comitato Itàlia-Espanya, perquè en aquells moments hi havia molta solidaritat Itàlia amb Espanya per fins en contra de la repressió i tal, i vaig estar organitzant això. Doncs això així, llavors vaig tenir la immensa sort que cap de poc o Franco es va morir,
cosa insòlita, perquè nosaltres pensàvem que aquest home seria etern, ja. Però no, finalment doncs es va morir el 20 de novembre del 75. Ho vam celebrar molt i jo pensava que ja immediatament donarien una amnistia i podríem tornar i això, però no va ser així. És a dir, el primer que va fer Juan Carlos, quan va pujar, quan el van coronar i va començar a ser rei, va ser donar un indult. Però era un indult que no afectava, hi havia tota una sèrie de gent que no els hi afectava. Per exemple, no afectava a tots els que estaven catalogats com a terrorisme. I clar, jo estava, a la sentència em constava doncs, com el delicte de terrorisme. Delicte de terrorisme perquè s'havia fet a la manifestació tota una sèrie de coses que ells consideraven terrorista. No perquè a mi m'haguessin vist fer cap acte de terrorisme. Bé, com que estava terrorisme, a mi em va afectar. És a dir, que jo no podia tornar. Fins que en el 76, a finals, a l'octubre del 76, crec, hi va haver-hi ja un indult que ja es va denominar més amnistia, va ser una amnistia, de fet, perquè van amnistiar bons i dolents, per dir-ho d'alguna manera, van amnistiar els que lluitaven contra el franquisme, però també els policies i això que ens havien reprimit en contra d'aquestes lluites, i llavors allà sí que em va afectar, diguem-ne, i vaig poder tornar cap aquí al desembre del 76. El desembre del 76 va ser quan vaig poder tornar cap a Barcelona. S'ha de dir que en aquells moments vaig estar dubtant, perquè em va sortir una feina, justament a Itàlia, una feina a la Universitat de Palermo, sobre un lectorat d'espanyol. Clar, això era bastant atractiu, no?, de poder anar. Però vaig decidir tornar perquè això estava a la transició, era el moment de la construcció de la democràcia i vaig pensar que això no m'ho volia perdre. Perquè, cap i al fi, jo havia estat lluitant tota la vida per derrocar el franquisme i per construir la democràcia, i en aquest moment que estàvem construint la democràcia, doncs mira, volia venir, és a dir, que vaig deixar lo de la feina de Palermo i vaig tornar cap al meu país, cap a Catalunya i cap a Barcelona, per poder, entre tots, construir la democràcia. I aquí estic avui.